L'obra passa un 28 de març del 2009 en un pub de Belfast, a Irlanda del Nord, i casualment l'autor situa en aquest dia concretament, perquè aquest dia hi ha un partit de futbol, Irlanda del Nord-Polònia, juguen a Irlanda, Belfast, i és un dia en què molts aficionats polacs se'n van anar a Irlanda del Nord, van anar a Belfast, molt sense entrada, podríem dir fer gairebé una guerra, barallar-se amb els hinxes d'Irlanda i amb la policia mateixa. Just aquest dia han quedat en aquest pub, en aquest bar, han quedat dues persones que tenen un passat en comú. Han quedat per parlar. Aquest passat en comú es remunta a uns fets en l'any 1974. En el fons, un és víctima i l'altre és victimari. Què passa amb el terrorisme? Què passa amb la violència un cop s'ha acabat? Aquest és un dels grans temes de la peça. Com la societat enfronta el futur sense revisar el passat. O, si revisem el passat, com podem viure el present, perquè no podem construir el futur perquè estem anclats encara en aquesta revisió. I aquest és un tema, el de la memòria històrica, que ens toca per moltes bandes. I d'aquí entra un tema més gros, que és la violència en si, que és la part de l'inici on hi ha el xisco i la part del final, el tema de la immigració i, per tant, una reflexió sobre la violència. I, per últim, jo crec que finalment és una reflexió sobre la democràcia. Perquè entenent que democràcia és diàleg, entenent que democràcia és allò que hem sabut trobar de la millor manera, on està basat l'estructura de parlar i escoltar, i on parlar i escoltar, si no ho exercim cada dia, hi ha el perill que aparegui altre cop la violència. Podríem dir, lamentablement, és una de les reflexions que té l'obra, és que, malgrat que hi ha una generació de 52 anys que està intentant posar la pau on hi ha la petjada de la violència, probablement la nova generació està tornant a implementar la violència, en aquest cas amb el nom de futbol. Però podríem dir que la violència, malauradament, es transmet i encara que una generació vulgui arreglar-ho, la següent generació torna a estar absorbida per aquest fet.